Elvis Raisa. Vam néixer a les places aturant desnonaments. Sabem d'on venim i cap a on anem. Vam entrar a la institució per retornar-li a la gent l'esperança necessària en el present. Som classe valenta, gent treballadora, som diversitat i mescla, rumba tronadora. I a qui vol especular amb les nostres vides, no ens deixarem trepitjar, ens trobaran unides. Llibertat, fraternitat, igualtat i rebeldia, és el nostre compromís amb la ciutadania. Lluitem pel planeta, lluitem cada dia per la nostra gent gran, per un futur digne. Tenim més poder del que ens han fet creure, en comú podem fer possible l'impossible. Mai ens resignem, el futur està per escriure, seguirem lluitant per un món més just on viure. Tenim més poder del que ens han fet creure, en comú podem fer possible l'impossible. Mai ens resignem, el futur està per escriure, seguirem lluitant per un món més just on viure. El camino a veces se complica demasiado, las piedras abundan y te mantienen el pasado. Es más fácil conformarte porque te sientes cansado, la unión hace la fuerza, nunca lo has escuchado. Todo gran camino empieza con un pequeño paso, progreso, evolución, ese es el caso. Positividad, ¿por qué no ver medio lleno el vaso? Respeto, solidaridad y amor es nuestro caso. Tenim més poder del que ens han fet creure, en comú podem fer possible l'impossible. Mai ens resignem, el futur està per escriure, seguirem lluitant per un món més just on viure. Tenim més poder del que ens han fet creure, en comú podem fer possible l'impossible. Mai ens resignem, el futur està per escriure, seguirem lluitant per un món més just on viure. Són temps difícils i a tots ens ha afectat, l'economia, el racisme i la por s'han agreujat. Família sota pressió, mai no han imaginat totes les dificultats que la pandèmia ha provocat. I aquí ens trobem tots junts, units un cop més, mostrant unió i solidaritat a canvi de res. Caminant tots plegats, agafant conjuntament el pes, hem demostrat paciència i força durant tot aquest temps. Tots en comú hem aconseguit sobreviure, hem lluitat tots per unir el nostre somriure. Ningú no ens pararà, el futur volem escriure, seguirem de peu un cop més per ser lliures. Tenim més poder del que ens han fet creure, en comú podem fer possible l'impossible. Mai ens resignem, el futur està per escriure, seguirem lluitant per un món més just on viure. Tenim més poder del que ens han fet creure, en comú podem fer possible l'impossible. Mai ens resignem, el futur està per escriure, seguirem lluitant per un món més just on viure. Estem impulsant comunitats d'energia local i ho estem
sembla que no vagi molt bé. I ho fem també des del món de l'educació, perquè quan les escoles eren tancades vam mobilitzar centenars d'ordinadors i de connexions d'internet perquè cap nen quedés desconnectat de l'escola. I aquesta responsabilitat queda de la Generalitat, un cop més, també són els ajuntaments els que han tingut de donar la sortida que es pugui produir aquesta connectivitat. I necessitem una Generalitat que impulsi l'accés a les noves tecnologies, perquè sols i soles les ciutats i els pobles de Catalunya no podem. I això ho fem perquè som una força municipalista. Catalunya en Comú és una força municipalista, perquè venim de molt lluny, perquè des de 1979 estem transformant la societat des dels nostres barris, des dels nostres pobles, des de les nostres ciutats, perquè són 15 les alcaldies que es dediquen a aquesta transformació, perquè més de 250 regidores de Catalunya en Comú arreu del país estan influint en que hi hagi canvis i en que hi hagi mobilitzacions des del món local per tal d'atendre les necessitats de la gent i de les persones. Perquè mentre a la Generalitat alguns pensen només en agitar banderes, nosaltres aportem la realitat, la transformació social, les necessitats de les persones que, com nosaltres, pateixen. I això ho volem seguir fent, ara més que mai, perquè necessitem transformar des dels nostres barris, des de les nostres ciutats, des d'on ho hem fet sempre i des d'on hem demostrat que som capaços de fer-ho, aquest canvi que Catalunya necessita, aquest municipalisme que Catalunya mereix. Bé, doncs, bona tarda a totes i tots. Gràcies per ser aquí. Suposo que esteu a l'altre cantó de la pantalla, perquè no us veig. Doncs benvinguts i benvingudes. Anem a fer avui aquest acte, aquest debat. Anem a parlar de municipalisme. Municipalisme com element de resistència, però sobretot com element d'esperança, de motor de canvi. Estem aquí amb persones que tots i totes coneixeu, que veu d'escoltar el Lluís Mijoler, no ha pogut estar amb nosaltres, que ens hagués agradat també que pogués participar en aquest debat, però coneixeu a l'Ada Colau, l'alcaldessa de Barcelona, a la Laura Campos, l'alcaldessa de Montcada i Reixac, a la Isabel García, alcaldessa de Santa Perpètua de Mogoda, i a Lídia Muñoz, alcaldessa, si no m'equivoco, de Sant Feliu de Llobregat. Doncs amb elles farem el debat, farem dos blocs de debat i després una espècie de cloenda o conclusions que farà cadascuna. El primer bloc de debat, evidentment, el volem emmarcar amb la situació que estem vivint. Estem vivint una situació d'emergència sanitària, una situació complicada, s'han mobilitzat des del govern de l'Estat, fent un escut social, els ajuntaments han fet moltes coses, però el que ens interessaria ara poder parlar també que és que veure com els ajuntaments són avui l'autèntic motor de canvi, de recuperació, de reactivació econòmica i social, sobretot social, del país. Per tant, ens agradaria que ens comentessin quines propostes de canvi, de reactivació, de reconstrucció social, nacional, des del protagonisme dels ajuntaments, dels municipis, esteu fent, esteu tirant endavant. Doncs quan vulgueu. Molt bé, doncs començo jo. Gràcies, Joan Carles, i una alegria estar aquí amb les companyes. Doncs a veure, començaria dient que amb el tema municipalista arrosseguem un problema històric, no? Totes ho sabem, que en aquest país estem molt endarrerides amb el tema de creure en el paper dels municipis, que són l'administració més propera i, per tant, la que pot actuar més ràpid, la que pot innovar aprofitant la intel·ligència col·lectiva, i que això té un problema concret pressupostari que l'hem de canviar el més aviat possible, no? Perquè tenim un dèficit de finançament que habitualment es parla del de la Generalitat, però que la Generalitat gestiona un volum de recursos molt més gran que el dels ajuntaments, que apenas gestionem un 13% del conjunt dels recursos públics, i la majoria dels recursos es reparteixen entre l'Estat i les comunitats autònomes, no? I en canvi els ajuntaments cada cop se'ns demana que assumim més, i més en un moment de crisi com l'actual, perquè som la finestreta més propera i a la ciutadania li és completament igual si això és competència d'un ajuntament, d'una Generalitat o de l'Estat. La ciutadania, òbviament, paga els seus impostos i el que vol són solucions i vol que respongui als seus problemes i més en un moment crític com el que estem vivint, no? Aleshores, en aquest context, evidentment, el que necessitem seria una reforma municipalista, no?, que entengui el paper, el valor afegit, no?, del municipalisme, com passa en països més del nord d'Europa.
Però això no passa només per interpel·lar l'Estat, que això normalment es diu per interpel·lar l'Estat, sinó que també necessitem una Generalitat que cregui en el municipalisme, i això no ho hem tingut els darrers anys, claríssimament. Hem tingut una Generalitat que ha volgut acaparar la gestió, que a més s'ha centrat bàsicament només en la qüestió nacional, que és important, la relació entre Catalunya i l'Estat, però s'ha centrat només en aquest eix i ha oblidat les polítiques de vida quotidiana, de transformació del teixit econòmic, de resposta a l'emergència climàtica, i ens ha deixat completament soles a les que estem a primera línia en els municipis. No? Jo crec que aquest és un primer problema estructural que és el que necessitem revertir amb aquestes eleccions, no? Que és que necessitem que hi hagi una Generalitat que compleixi amb les seves obligacions d'entrada, perquè té moltes competències que no exerceix, o sigui, hem sentit un govern de Junts per Catalunya i d'Esquerra Republicana que constantment s'estan queixant demanant més recursos i més competències, amb el que puc estar d'acord, però d'entrada que exerceixin les que tenen, que no les estan exercint, no? En educació, en salut, en habitatge, en lluita contra el canvi climàtic, hem tingut massa sovint una Generalitat molt absent, no? I això que podria sonar una mica abstracte o a crítica partidista, doncs ho il·lustro amb alguns exemples i segur que les meves companyes en podran posar molts més, no? I a més alguns els hem compartit perquè com a mínim els ajuntaments el que fem és recolzar-nos, no? Intercanviar entre nosaltres i quan hi ha l'absència d'altres administracions, no? Com ha sigut el cas amb la Generalitat. Durant la crisi això ha passat sovint, malauradament, durant aquesta crisi. Aquest any ha estat molt dur i en concret doncs, amb un tema, per exemple, tan dur, tan dramàtic i tan important com era la cura de la gent gran que estava a les residències, que era una competència claríssima de la Generalitat de Catalunya, doncs hem estat mesos que hem estat soles i que hem hagut de fer coses que no ens tocaven però que òbviament les hem fetes perquè òbviament no anàvem a deixar sola a la nostra gent gran, no? I hem ajudat amb bombers municipals i hem repartit mesures de protecció, materials a residències i tot el que podíem fer ho hem fet, però hem notat una absència de la Generalitat que no estava fent el paper que li tocava, no? Però més enllà de la gestió de la crisi, que va molt més enllà de la pandèmia, no? Perquè això és un problema que arrosseguem de molts anys. També, per exemple, recentment amb la Laura hem compartit el tema dels talls de llum, no? Un problema d'un oligopoli que es lucra i fa enormes beneficis, en aquest cas Endesa, i que en canvi té una xarxa sense fer el manteniment al qual està absolutament obligada. Bueno, doncs ens hem trobat amb talls de llum a molts municipis i hem estat sols i hem tingut una Generalitat que no ha dit res, que ha fet veure que no anava amb ella quan té la competència, que depèn de la Conselleria d'Empresa concretament, de supervisar la xarxa i assegurar-se de que el proveïdor en aquest cas doncs, compleix amb les seves obligacions. No? I aquest és un exemple de tants. No? Ens ha passat amb habitatge. Jo, per exemple, puc parlar per la ciutat de Barcelona. En matèria d'habitatge, que és una de les emergències que més preocupen a la població i que més vulneració social està provocant a les ciutats, la competència principal és de les comunitats autònomes. Nosaltres hem tingut una Generalitat que durant molts anys no ha fet pràcticament habitatge públic i concretament ara mateix aquest any, per donar xifres concretes, a Barcelona la Generalitat està fent 30 pisos de lloguer social. 30 pisos, mentre l'Ajuntament de Barcelona tenim 2.000 pisos en obra aquest any de lloguer social. Bueno, són xifres que donen a entendre que davant d'una emergència on la principal competència la té la Generalitat no només actua, sinó que deixa sols els ajuntaments que hem de fer mans i mànigues, reorganitzar prioritats i treure el màxim rendiment dels pocs recursos que tenim per fer allò que ens demana la ciutadania. No? Un altre tema molt greu, no? I amb el que també estem molt sols i que és un tema de vulnerabilitat social que hauria de ser absolutament prioritari, que és el tema del sensellarisme, que no és un tema d'un municipi o un altre, és un tema estructural de vulnerabilitats també, que tenen a veure doncs, amb la manca de polítiques d'habitatge de molts anys, amb la llei d'estrangeria que condemna milers de persones, no? L'exclusió per al fet de no tenir papers. Bueno, doncs, davant d'un problema estructural fa falta una estratègia de país, no? Que evidentment compti amb els municipis, però que hi hagi una estratègia de país amb recursos. Doncs hi ha una estratègia que està ja feta amb les entitats que treballen el fenomen de sense llar a tot el país, però que no té recursos. No? I això a Barcelona ens ha obligat a fer de Barcelona, de capital i de Generalitat, i actualment al voltant de la meitat de les persones sense llar que tenem a Barcelona són persones que venen d'altres municipis, però perquè no hi ha una estratègia catalana i no hi ha una Generalitat que posi recursos, malgrat que han rebut recursos extraordinaris per això, perquè també durant la crisi hi ha aquest fenomen greu, no? Que és que han rebut un fons Covid de milers de milions d'euros, els ajuntaments han rebut zero i en canvi estem assumint el nostre i el que no farà la Generalitat quan té aquells recursos per fer-ho, no? Podríem posar molts altres exemples, no? Amb cultura, per exemple, no és normal que una competència que és principal de la Generalitat
destini un 1% del seu pressupost a cultura i que l'Ajuntament de Barcelona estigui destinant el 6% del pressupost a cultura. I tot això doncs va generant un problema estructural d'absència de l'administració, on de fet ja et dones compte que la ciutadania és que ni tan sols li demana a la Generalitat que actuï, perquè ja no espera, ja no fa tant de temps que no actua, que directament ens ho demanen tot a nosaltres per absència, per incompareixença sistemàtica. No? I això és gravíssim perquè devalua la institució, per tant necessitem una Generalitat forta, cohesionada per fer polítiques d'esquerres i aquí tinc claríssim que en Comú Podem és la força que realment pot aconseguir que hi hagi una nova majoria d'esquerres i que hi hagi un canvi que és imprescindible perquè si no el país és impossible que reactivi socialment i econòmicament. No? I només acabar amb una idea també que em sembla rellevant també per al debat, que és que no només es tracta de fer front a l'emergència, no només es tracta d'exercir les competències que tenim les administracions, sinó que necessitem, a més, administracions valentes que innovin i que vagin més enllà del que s'ha fet fins ara, perquè clarament és insuficient. O sigui, no només hem de gestionar la crisi, hem de donar-li la volta a la crisi, hem de canviar polítiques econòmiques que han generat desigualtat i precarietat, hem de donar-li la volta a un sistema productiu que està promovent el canvi climàtic quan hem de fer tot el contrari. O sigui, hem de fer canvis i transformacions i hem de revertir retallades que s'han fet des dels governs liderats per Junts per Catalunya, l'antiga Convergència, no? Amb serveis públics bàsics com la sanitat o l'educació. I tot això és el que requereix un canvi, no? Des de la concreció. Aleshores, no només necessitem inversió social, no? Necessitem que la Generalitat també es cregui que la inversió social és una prioritat, sinó que, com deia, no? I com diu també el repaguet tan bonic que hem difós avui, necessitem demostrar que no hi ha impossibles, no? I fer possible l'impossible. I aquí, humilment, sí que compartir l'experiència de Barcelona, com altres municipis, que tenint menys recursos que cap altra administració, estem fent coses que ens deien que eren impossibles. I que aquí també es veu el valor afegit d'una força com en Comú Podem, que realment no està només per gestionar el millor possible els recursos públics amb honestedat i amb transparència, sinó per innovar, per transformar i per obrir camí a noves polítiques que són imprescindibles. No? I és des d'aquest punt de vista doncs, que nosaltres, per exemple, en aquests 5 anys hem pogut fer una elèctrica pública, no? En teoria no és competència nostra, però hem trobat la manera de fer una elèctrica d'àmbit metropolità que ens permet tenir energia verda i que ens ha permès estalviar ja més de 1.300.000 euros a la ciutat de Barcelona perquè hem desconnectat d'Endesa i el nostre enllumenat públic s'abasteix amb aquesta elèctrica pública. No? Hem fet un dentista públic, és una vergonya que el sistema de sanitat públic exclogui la salut bucodental quan és imprescindible. Bueno, doncs nosaltres estem garantint ara que tothom que ho necessiti pugui accedir al dentista municipal, però això evidentment s'hauria de fer des del sistema de salut nacional. Hem fet una unitat contra els desnonaments, malgrat no tenir competències, hem aturat milers de desnonaments amb una unitat municipal que ha fet mediació en milers de casos. Hem fet un pla de barris per revertir desigualtats. Hem fet lluita contra el canvi climàtic amb mesures innovadores, no? que no s'havien fet, com ara, per exemple, la superilla o protegim les escoles o moltes mesures que s'estan impulsant. Una política d'habitatge i de rehabilitació, doncs, com deia, no? Amb xifres tan increïblement contrastades com que la Generalitat estigui fent 30 pisos i l'Ajuntament n'estigui fent 2.000, que és el món al revés. Hem prohibit les cases d'apostes, mentre tenim una Generalitat de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana que, al contrari, està afavorint, per exemple, un casino gegant com és Barcelona World, no? Per especular amb el territori i amb la vida de la gent. I aleshores, jo per acabar, no, la intervenció el que voldria enfatitzar és en positiu, no, que necessitem primer un govern que governi, que fa molts anys que no el tenim i això ens ha deixat els ajuntaments, que tenim menys recursos que la Generalitat, completament sols. Però no només que governi, sinó quin tipus de govern. Doncs un govern diferent a l'actual, un govern progressista, un govern liderat per En Comú Podem i per la Jèssica Albiach, que estic convençuda que és la millor candidata a la presidència de la Generalitat, i liderat per ella precisament per què? Doncs per fer polítiques diferents, innovadores. No? Jo vull que a l'altra banda de Sant Jaume hi hagi un govern de la Generalitat que faci un dentista públic, que faci un pla de salut mental com no s'ha fet i en canvi hem fet a Barcelona, que faci política d'habitatge, que faci una elèctrica pública, un munt de polítiques que estem fent des de l'àmbit municipal amb pocs recursos, amb molta creativitat, doncs amb molts més recursos que té la Generalitat si tinguéssim realment un govern amb ganes de governar i d'atendre les
necessitats bàsiques i la política quotidiana de les coses quotidianes de la gent, realment podem viure un canvi impressionant. No? Jo crec que des del municipalisme, en la mesura en què som l'administració més propera a la gent, això és el que percebem, que tenim una Generalitat a mig gas que no està fent el que podria fer i que ara és més necessària que mai. Aleshores, en positiu, jo crec que la il·lusió és que si aconseguim aquest canvi de govern, realment la diferència que podem veure en poc temps pot ser impressionant. Qui de vosaltres pren la paraula? Bé, doncs, continuem en primer lloc el que volia dir. Bona tarda. Un plaer poder compartir amb totes vosaltres aquest acte. Un acte de campanya centrat en el municipalisme, tret també que ens identifica molt com a organització, i deixeu-me també que feliciti tots els candidats i candidates que, malgrat aquesta campanya diferent i estranya, ho esteu fent molt bé, i per tant, doncs, els bons resultats, segur, com ara deia l'Ada, els tenim garantits i podem tenir una Jèssica al front d'aquesta Generalitat que tant i tant necessitem. Centrant-nos una miqueta més amb el punt, doncs, a nivell de municipis, dir que al principi de tot aquest confinament, el tancament dels serveis municipals i el confinament a les llars, en la primera etapa de la pandèmia, ens va mostrar clarament el que significava la bretxa digital a l'hora d'utilitzar internet. També es va posar de relleu la solitud de molta gent gran i també la necessitat d'accedir a una alimentació bàsica de forma segura. Problemes que, evidentment, ja existien abans, però que la pandèmia ens els ha multiplicat i ens els ha aflorat. Ara tenim un projecte per crear uns punts d'atenció ciutadana amb un acompanyament digital al servei de totes aquelles persones que no tenen encara aquestes possibilitats a nivell individual. No volem només fer-los la tramitació, sinó empoderar-los i que de mica en mica es vagin formant i cada vegada puguin utilitzar, doncs, de manera més autònoma totes aquestes noves tecnologies, doncs, que avancen molt de pressa i no tothom té les possibilitats, doncs, de tenir-les a nivell particular. La nostra acció municipal és transformadora i innovadora i aquests trets identificatius no són d'ara, sinó que ja venen de lluny. I un exemple, en el nostre municipi, per exemple, va ser que l'any 2013 ja vam posar en marxa el CREVE, que és el Centre de Recursos del Vehicle Elèctric. Va ser, en el seu moment, pioner a Catalunya, és un centre de promoció i de formació per la ciutadania i també per les empreses sobre el tema de la mobilitat sostenible, el vehicle elèctric i les possibilitats de diversificació industrial. Va ser una experiència també molt curiosa i una miqueta aquesta coordinació i aquesta necessitat que tenim de col·laboració amb l'administració autonòmica. En aquest cas concret vam haver de demanar una subvenció al Departament de Treball de la Generalitat per elaborar un mòdul curricular del vehicle elèctric de formació professional per acabar proposant-li al Departament d'Ensenyament de la Generalitat, que finalment ens el va acceptar. Per tant, aquí, amb una coordinació, amb una empatia, amb unes ganes de treballar de manera conjunta, de ben segur que tot això hagués pogut ser molt més àgil i efectiu. Darrerament també hem ampliat el centre amb una instal·lació de mòdul de la indústria 4.0, amb impressores 3D i altres tecnologies innovadores al servei de la ciutadania i també de tot el teixit industrial. Per altra banda, durant el 2020 vam superar el compromís en la disminució d'emissions de CO2 que ens vàrem comprometre al pacte d'alcaldes i alcaldesses per l'energia. El compromís era que pel 2020 hi hagués una disminució d'emissions del 20% i nosaltres en aquests moments ja hem superat el 40%. I això ho hem aconseguit canviant tot l'enllumenat públic al sistema de LEDs, tant en l'espai urbà com també amb els 13 polígons industrials que tenim a la nostra ciutat. Hem iniciat també la instal·lació de teulades fotovoltaiques a les nostres escoles públiques i tenim un projecte a punt d'iniciar per construir una pèrgola fotovoltaica per subministrar energia verda a les estacions de recàrrega del vehicle elèctric. Un projecte que ens fa molta il·lusió perquè han participat alumnes de formació professional tant del nostre municipi de Santa Perpètua com de la ciutat de Sabadell. I també ha col·laborat de manera molt intensa el Gremi de la Fusta de Catalunya. Totes aquestes actuacions han significat un estalvi en despesa municipal del 50% aproximadament i un gran benefici ambiental amb la disminució d'emissions de CO2.
Tenim molts projectes que ja teníem inclosos en el nostre programa electoral a les eleccions municipals i ara comencem a desenvolupar-los. Per una banda, estem començant a treballar al construir una comunitat energètica pública basada en instal·lacions fotovoltaiques per subministrar energia a tot un conjunt d'edificis municipals. En una segona fase, també volem impulsar les comunitats energètiques, els polígons industrials i també a les comunitats de veïns i veïnes. En aquests moments estem promovent també la construcció d'intercanviadors ferroviaris entre les línies R4, R8 i R3 amb les línies vallesanes de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Creiem que aquests intercanviadors poden donar una gran oportunitat al que són la mobilitat als vallesos i la promoció de la mobilitat sostenible. I a més també cal dir que amb un cost econòmic molt i molt baix per l'amplitud i aquest ventall de possibilitats que se'ns pot obrir al pensar les polítiques, al coordinar-les i a aterrar el territori per veure doncs, quines són aquelles polítiques que poden facilitar la vida de la gent. Penseu que estem parlant, entre els dos vallesos, estem parlant d'una població de més d'un milió d'habitants i de la necessitat també de descarbonitzar la mobilitat. Està clar que hem de lluitar de forma decidida contra el canvi climàtic i d'acord amb la situació d'emergència climàtica que estem vivint. Ens calen, i és un exemple les alcaldesses que tenim avui aquí perquè són un exemple de totes aquestes propostes polítiques, ens calen accions fermes i decidides per realment aconseguir aquests objectius que ens estem proposant. Laura? Sí. Gràcies. En primer lloc, agrair, fa molta il·lusió estar aquí i a més és que hem parlat moltíssim durant, bueno, des del confinament, però no ens havíem vist encara i fa il·lusió també sortir del municipi i veure que les rondes continuen al seu lloc, que tot continua igual i retrobar-se amb companys i companyes a qui feia temps que no veies. Jo agafant una mica la línia d'aquesta intenció propositiva i positiva que comentava l'Ada, en quant als motors de canvi i la transformació que signifiquem als ajuntaments. Jo crec que en l'actual context de pandèmia les ciutats i els ajuntaments hem estat assenyalats com a actors d'aquest canvi, d'aquesta recuperació, d'aquest motor de canvi. Som, ho hem dit moltes vegades, els garants de la lluita contra les desigualtats, de la transformació social, i no només en aquesta crisi pandèmica, sinó que ho portem fent des de fa molt temps. A Montcada estem transformant, dins de la mesura de les nostres possibilitats al municipi, en tres àmbits, a nivell urbanístic, a nivell social i a nivell econòmic. Com bé sabeu, a nivell urbanístic, Montcada és una ciutat molt fragmentada i molt fracturada per les infraestructures i de seguida ens vam adonar que aquesta fractura urbana es traduïa directament en fractura social i que, per tant, havíem d'abocar tots els esforços en polítiques urbanístiques que a més fossin que funcionessin com a cohesionador social, no? I perquè ens vam adonar que aquells barris més allunyats del que s'entén que és la centralitat del municipi, doncs eren els barris amb uns indicadors de vulnerabilitat social més alts, en habitatge, en quant a salut, en quant a envelliment, en quant a formació. I, per tant, hem decidit que calia cosir la nostra trama urbana per cosir les desigualtats socials que teníem al municipi. I aquí és on vull posar en valor la importància d'aquesta proposta que estem fent de la nova llei de barris, perquè ens ha d'ajudar aquesta renovació urbana a dignificar els habitatges i l'infrahabitatge que tenim, a ajudar a solucionar problemes d'energia, d'eficiència energètica en les llars més vulnerables, de millorar l'entorn mediambiental. I, a més, tot això és lligat i de la mà de polítiques socials, en l'àmbit de la formació, en l'àmbit de la salut, en l'àmbit laboral, en l'àmbit relacional. És a dir, necessitem ajuda perquè allò que ja estem fent als ajuntaments des de fa molt temps, que és ajudar els barris més vulnerables per combatre les desigualtats, ho puguem fer amb una llei de barris que no només sigui amb la part més de renovació urbana, sinó que vagi acompanyada de política social. A nivell social, com estem transformant? Amb molts esforços, però aquest pressupost, tota la que és la inversió social,
hem aconseguit augmentar la despesa en un 51%, tot i que tenim l'Ajuntament una mica tocat i amb una situació econòmica difícil. Però bueno, jo crec que és l'aposta clara. Per primera vegada també tenim inversions socials, és a dir, farem bueno, una despesa o una inversió en equipaments socials, en via pública i en parcs. Perquè sí, una de les coses jo crec que ens ha ensenyat aquesta pandèmia és que allò que l'espai públic que compartim, els nostres carrers, les nostres places i els nostres parcs, són l'extensió de les nostres vivendes i que, per tant, bueno, doncs hem de tenir cura també d'aquest espai i garantir un espai públic de qualitat per tothom. I en quant a l'economia, acabo molt ràpidament. A Montcada estem intentant fer una ciutat atractiva per atreure les inversions d'indústria i d'empreses, perquè és evident i està clar que si volem fer un retorn en polítiques i en serveis públics de qualitat a la ciutadania, hem de generar ingressos al municipi. El que passa és que la realitat amb la que ens trobem ens va una mica a la contra. El Joan Carles va venir a Montcada i Reixac l'altre dia per parlar precisament amb els comitès d'empresa de Nissan i de T-Connectivity, perquè tenim un degoteig de tancament d'empreses. Per això crec que és important també en aquest sentit, els fons de Next Generation, que ens han d'ajudar doncs, a aquesta recuperació de la indústria. I és una oportunitat molt bona perquè Catalunya no perdi el tren de la transició ecològica, perdó, de la transició energètica, de la digitalització i també per impulsar el nou canvi de model productiu que necessitem. I per això, i adreçat al municipalisme, que és el que demanem nosaltres des dels ajuntaments, doncs que cal una governança federal i municipalista dels fons. O sigui, el govern de l'Estat ja s'ha compromès a la participació del 50% de les comunitats autònomes, però el que nosaltres estem dient és que com a ajuntaments volem participar també d'aquests fons, no només en la gestió, sinó també en la decisió, perquè és una qüestió massa important com perquè quedi en mà només d'un comitè d'experts o d'un govern. Per tant, concertació amb els agents socials, ampli debat amb la societat i participació imprescindible dels ajuntaments. Lídia? Bé, gràcies. Joan Carles, a totes és un plaer també compartir aquest espai, no? També sortir del nostre dia a dia i participar d'aquesta campanya diferent, no? Una campanya que també des de la nostra formació hem volgut que sigui 100% segura, no? Amb aquests actes en versió virtual, no? I que la gent ens pugui veure còmodament des d'allà on vulgui, no? No té per què ser només a casa, no? Jo ahir al despatx també tenia una estona i veia doncs, també algun acte, no? En el moment que vulguem. I prenent el fil del que comentaven les companyes i també el que deia el company Mijoler en el vídeo, crec que nosaltres des de la nostra formació som aquesta garantia, no? Podem donar aquesta solidesa a tota l'experiència municipalista que portem al nostre ADN, com la portem també al govern de la Generalitat. No? I això canvia molt la manera de fer política, canvia molt la manera de relacionar-se amb qui des dels ajuntaments estem governant a la primera trinxera d'atenció ciutadana. No? Com deia la Colau, la ciutadania no s'adreça a la Generalitat, s'ha oblidat de la Generalitat. Jo crec que aquesta absència, no, que també comentaves, no la podem institucionalitzar. No podem fer que sigui o que continuï en el temps de manera indefinida. O sigui, nosaltres denunciem en la nostra campanya aquests 10 anys de desgovern, no, d'aquests 10 anys d'inoperància, inaparença del govern, i això no pot continuar perquè qui més reverteix, no, o qui més juga en contra és a les nostres ciutats, als nostres municipis, en definitiva a tota la nostra població. No? Llavors, aquesta absència que deia, jo crec que s'ha de combatre amb les maneres de fer que des del municipalisme nosaltres defensem, que són justament totes les contràries i les que aquesta pandèmia també ens ha donat peu a posar-les en marxa, no? Que són les maneres cooperatives i les maneres doncs, de treball en grup, de treball solidari entre més companys, més companyes, inclús d'altres forces polítiques, no? Perquè no conec massa majories, no? Comptant la d'algun municipi veí, no? Però massa majories on el que és, no cal imposar versions, sinó que cal sumar esforços. No? I aquesta suma és la que nosaltres volem també traslladar al govern de la Generalitat, no? I és el que jo crec que hem d'exercir.
I l'absència d'aquesta, de la Generalitat, no és només presencial, no? És per com ara estem acostumats a dir, sinó és en l'àmbit de les competències i en l'àmbit dels recursos. No? L'Ada comentava, temes d'habitatge, temes de cultura, temes no, d'energia, no? Com sensellarisme, temes on no, la Generalitat no s'ha pronunciat en tots aquests temes. No? Tenim recursos, no? Perquè els recursos les té la Generalitat. Aquí el problema és que nosaltres, que gestionem el nostre dia a dia, tenim una deficiència de recursos. No, no gestionem gestionem molt pocs recursos en comparació a la Generalitat, que li arriben 4.000 milions d'euros de l'Estat, en teoria, per fer front a la pandèmia, i nosaltres, des dels municipis, no hem vist res. I no només a la pandèmia, sinó... Hem normalitzat que les beques menjador les pagui la Diputació, hem normalitzat que l'aportació a les places d'escoles bressol tampoc les pagui la Generalitat. Avui en campanya deien que seran gratuïtes les escoles bressol pels ajuntaments. És que clar, ja fa riure, no? Quan ja portes molts anys tenint aquesta competència i no has mogut un dit, no? I tens, no, sentències que t'obligaran a pagar-ho. Vaja, o sigui, és d'un cinisme extrem parlar de temes que, sent la teva competència, no s'ha exercit. No? Llavors, credibilitat davant credibilitat molt poca, no? Davant d'aquests cants de sirena, no? Que després no tenen cap mena de solidesa. Altres exemples també a les escoles de música, no? El mateix passa a les escoles de música, justament les competències que com a municipis tenim i que també a nivell de recursos estan descobertes. O sigui, ni en competències ni en recursos tenim una Generalitat activa, no? I això a nosaltres des de les nostres propres ciutats doncs, ens perjudica molt. I en matèria de com es fan les coses, que també deia al principi, jo crec que aquesta manera de cooperació nosaltres l'hem demostrat ara, o sigui, la pandèmia ens ha donat a peu a treballar d'una altra manera, no? I nosaltres ho hem demostrat d'aquesta manera cooperativa. Un exemple de Sant Feliu és que hem engegat el pacte de ciutat on hem posat d'acord patronals, sindicats, govern, oposició, entitats socials, no? Molts municipis ho hem pogut fer per decidir com s'inverteix, no? Com s'inverteix en el municipi per la reactivació social, per la reactivació econòmica i per estar al costat de la gent i no deixar ningú enrere. No? Llavors, aquest pacte de ciutat jo crec que per nosaltres, bueno, està sent un bon full de ruta, una bona guia, on destinarem part del superàvit que ens deixa utilitzar l'Estat. No? També és bastant risori, no? Que ara estem contentes de poder utilitzar el superàvit quan portem anys i anys, no? des de l'aprovació de la llei Montoro, des de l'aprovació de l'Arsal, volent demanant doncs, l'utilització dels nostres recursos i ara sembla doncs, que era molt important. No? O sigui, tothom ha començat a córrer quan nosaltres ja ho demanàvem des de fa molts anys. No? Hi ha un parell de temes que també m'agradaria posar sobre la taula de com els ajuntaments també hem de ser motor de canvi, també hem de tenir present en el nostre dia a dia, sense ser les nostres competències. No? Hi ha un tema molt important que aquesta crisi ha posat sobre la taula i nosaltres també hem destinat més recursos des dels ajuntaments, que és la violència masclista, no? Com ha quedat amagada a dins les llars. No? Havien fet molts esforços per entrar a les cases i per intentar, no? que visibilitzar molts tipus de violència, perquè normalment ens habituem a veure doncs, la violència física, no? Però tot el periple, tot el circuit i tota l'espiral que comporta doncs, viure en situacions de violència és molt més dur que no els cops, que no les morts, no? Que és la màxima expressió. I amb temes de violència masclista, jo crec que la gent també està mirant cap a una altra banda, quan podria tenir molts, o sigui, quan tenint els recursos, tenir les competències, podria fer moltes més coses. No? I un exemple és la nostra proposició de llei, no? El nostre canvi de llei que hem proposat al Parlament, que al final ha prosperat gràcies a la nostra força i a la nostra empenta. No? L'absència també en aquest tema jo crec que és important. O sigui, que no ha de ser, o sigui, que hem de manifestar que és important, no? Perquè no continuï així. I després, per últim, tot el que té a veure, que les meves companyes que m'han precedit ja ho han parlat, no? Però la conjunció i aquesta cooperació necessària amb els temes d'economia verda, no? I amb els temes
que sigui realment un motor de canvi, no? Un canvi en el nostre sistema econòmic que tendeixi cap a l'economia verda. I hi ha un exemple molt clar, i amb el Mijoler ho parlem molt, no? O sigui, els equipaments, els sostres, el sòl, és competència municipal, no? O sigui, aquí no hi ha una governança mixta entre qui té els fons, qui rebrà els fons, on nosaltres volem participar, que és el que deia la Laura, i els ajuntaments, doncs no podrem avançar, no podem continuar de manera conjunta i comuna com a nosaltres ens agradaria. Així que, bueno, per la nostra part, molta força, no?, i molta empenta, moltes ganes de participar en un govern i molta, no?, i molt bona candidatura que portem, així que endavant i bona campanya. Doncs, gràcies. Ara anem a fer un segon bloc. Crec que totes les intervencions han deixat clar que els municipis són una peça fonamental, que els municipis que governen Comú Podem tenim proposta de transformació, proposta de reconstrucció i equilibri social, territorial, però sobretot de transformar una realitat que hem vist que és injusta. I hem descrit una realitat que és que els municipis malauradament han estat abandonats per el govern de la Generalitat, que els municipis viuen una situació d'infrafinançament i de poques competències per fer aquelles coses que volem fer. Però també jo crec que heu deixat clar que tenim propostes des del punt de vista de l'atenció ciutadana propera, des de nous drets de ciutadania, propostes de sostenibilitat, de llei de barris, de polítiques de serveis públics, socials... Bé, tenim propostes, en definitiva, tenim maneres de fer també específiques i diferents, i ara ho apuntava la Lídia, tot el tema de la cooperació, que totes ho heu tocat d'una manera o altra, aquesta capacitat de que les institucions han de cooperar, no competir, perquè el centre és la persona, i a la persona s'hi arriba cooperant, no competint entre administracions, perquè la persona no acaba rebent res. No? Crec que ha quedat clar, diguéssim, aquesta capacitat i voluntat d'en Comú Podem d'apostar des del municipalisme per transformar la realitat en sentit d'equilibri, de justícia social, etc. Ara anem a fer aquest segon bloc, una miqueta més curt que el d'això, que si no la gent se n'anirà. A mi m'agradaria una miqueta que situem... Estem vivint enmig d'una emergència sanitària i sabem les dificultats, les poques competències que tenen els ajuntaments, però sabem lo malament que ho està passant la ciutadania, la gent, els homes i dones de les vostres ciutats. Potser aquí m'agradaria una miqueta que comentéssiu qüestions concretes que heu vivenciat des de les vostres ciutats i com hi heu actuat front, malauradament, a la inacció que ha fet el govern de la Generalitat moltes vegades. No? Bàsicament aquestes coses i, bueno, teniu la paraula per això. Qui comença? Ja. Isabel. Bé, doncs som-hi. Com molt bé dius, Joan Carles, ens hem trobat molt sols amb tota aquesta situació estranya, diferent, que ens ha vingut de cop i volta i que no sabíem massa bé com actuar. I, evidentment, els ajuntaments, com a administració més propera a la ciutadania, som els que estem en primera línia, els que vivim i patim al costat de la ciutadania, doncs, tots aquells problemes que tenen. I els ajuntaments han de fer front a crisis de tota mena, sanitària, econòmica, social, i, per tant, hem hagut d'oferir a la ciutadania tots aquells serveis que han estat, doncs, que en tenien necessitat i, per altra banda, també cuidar, com no pot ser d'altra manera, doncs a tots els nostres ciutadans i ciutadanes dintre de les nostres possibilitats, que en moltes ocasions no podem arribar tot arreu on voldríem, justament pel que ha quedat molt evident aquí, perquè no tenim aquella administració autonòmica que fa costat als ajuntaments, que col·labora, que participa, que detecta realment les necessitats que hi ha i treballem plegats. La pandèmia de la Covid, com us comentava, ens va agafar tothom una mica per sorpresa. Vam tenir que reaccionar de manera molt ràpida, inicialment sense un full de ruta per saber com havíem d'actuar i, sobretot, teníem manca de totes les eines necessàries per tal de poder-hi fer front. Com deia la Lídia, també esperàvem que el govern de Catalunya, que és aquell govern que hauríem de tenir al costat, que hauríem d'avançar junts, doncs treballéssim plegats i ens pogués oferir totes aquelles mancances que tenim els ajuntaments, que en tenim moltes fruit de, doncs, de,
de la nostra capacitat i, en canvi, ha estat molt absent. No l'hem tingut i no ens ha acompanyat en aquesta situació tan complicada que ens ha tocat viure. Vam haver de reaccionar de forma molt ràpida, sense full de ruta i sense els materials necessaris. Ens va costar molt trobar mascaretes i EPIs, sobretot al principi d'aquesta pandèmia. El nostre lema, tot i així, des de bon principi va ser cuidem-nos per cuidar. Ho hem tingut molt present i totes les polítiques que hem iniciat han sigut en aquesta direcció. Cuidem-nos, estiguem forts, intentem-nos protegir per poder cuidar. Seguint, evidentment, les indicacions de les autoritats sanitàries, com no podia ser d'altra manera, només vam mantenir oberts tot el que eren els serveis essencials de la ciutat, amb els sistemes de protecció en l'atenció presencial, perquè, evidentment, hi havia doncs, serveis que havien de tenir aquesta activitat presencial, per tant, amb totes les mesures de protecció. El primer que vam protegir des de l'Ajuntament van ser els treballadors i treballadores municipals, especialment els dels serveis essencials, i vam elaborar tots els plans de contingència per tal de que poguessin dur a terme la seva tasca de manera segura. De cop i volta vam tenir que fer una gran inversió també des de l'Ajuntament en informàtica per tal de poder potenciar el teletreball d'una gran part de la nostra plantilla per poder continuar oferint els serveis a la ciutadania. Vam intensificar també la comunicació i la informació digital a la ciutadania, sent sempre molt curosos i respectuosos, evidentment, amb les autoritats sanitàries, amb tots els criteris que ens marcaven, ja fossin des de l'Estat o des de la Generalitat. Mai tampoc hem volgut participar d'aquestes situacions d'espectacle de confrontament entre administracions. Hem defugit sempre d'aquestes situacions. Hi ha hagut moments que realment penso que s'han ofert espectacles vergonyosos, per tant, sempre hi hem defugit, i en moments hem vist el govern de la Generalitat en moltes ocasions més preocupat per marcar distància amb el govern de Madrid que no pas protegint a la ciutadania de manera eficient i segura. Aquestes situacions no contribueixen en absolut ni a donar credibilitat ni seriositat a la política. De forma immediata vam començar també a reformular el pressupost municipal com ens hem trobat la majoria d'ajuntaments. Teníem un full de ruta marcat que hem hagut d'alterar i que hem hagut d'adaptar a les necessitats que en aquells moments teníem. Vam fer un pla de xoc inicialment, ara estem també en un pacte de ciutat consensuat per les quatre forces polítiques que estan al nostre ajuntament i el vam aprovar en un ple de manera telemàtica, que també ens hi hem hagut d'acostumar doncs, a aquesta nova situació des dels ajuntaments. I només per acabar, dir que també des dels nostres recursos amb tot el tema de noves tecnologies amb impressores 3D hem fet mascaretes per tal de poder contribuir amb aquest suport de material als sanitaris i també un orgull que des de la ciutadania s'han organitzat un grup de dones, bàsicament, que van fer moltes mascaretes solidàries per tal també de repartir-les amb aquells estaments que més les necessitaven. En definitiva, jo també penso que de tota aquesta pandèmia que no ha estat fàcil i no està sent fàcil, però també buscant la part positiva, penso que ha aflorat el millor de les persones perquè hi ha hagut una solidaritat extrema, tant a nivell individual com a nivell del petit comerç, com a nivell de grans indústries, que ens han posat a disposició tot allò que ens fes falta per intentar doncs, apaivagar amb la mesura del possible aquesta emergència que estem vivint en aquests moments. Gràcies. Sí? Laura? Sí, crec que salvant diferències i dins dels recursos econòmics de cada un dels ajuntaments i de les capacitats que tenim, tant el que jo crec que hem fet més o menys, ho hem intentat fer més o menys el mateix. Sentíem el vídeo del Mijoler abans amb el que havien fet i proposat al Prat, ara el que comenta la Isabel, jo crec que bueno, a Montcada hem fet moltes de les propostes i actuacions que han fet altres municipis. Jo el que sí que voldria destacar és la indiferència i la insensibilitat que ha tingut el govern de la Generalitat vers el món local al llarg de tota la pandèmia. Ha estat sort que teníem un grup de WhatsApp d'alcaldes i alcaldesses d'En Comú Podem per anar consultant-nos, perquè no hi havia... I per fer teràpia també, perquè l'hem necessitat, molta teràpia entre nosaltres, perquè no hi havia ningú a l'altre cantó de la,
de la porta i del telèfon. No? Es podria resumir que no hi ha hagut ni diàleg ni consens. O sigui, els ajuntaments hem estat completament sols i abandonats. A més, el que comentava l'Ada i comentava també la Lídia, no? Fem front a tota una sèrie de serveis impropis i fer-nos responsables d'una sèrie d'actuacions que no ens pertocaven quan la Generalitat havia rebut 3.400 milions d'euros de l'Estat i nosaltres no hem vist ni un euro. No, és que no hem tingut cap suport econòmic. I el Fons Local de Cooperació Extraordinari de 120 milions d'euros en 2 anys arriba tard i és insuficient. Per això des d'en Comú Podem demanem que s'ampliï aquesta quantitat. Jo crec que Esquerra Republicana i Junts per Cat s'omplen la boca de municipalisme, s'omplen la boca, han estat tota la pandèmia agraint als ajuntaments i amb elogis als ajuntaments, però no s'ho creuen. No s'ho creuen, perquè ens continuen escanyant i ofegant. I a més, nosaltres... I a més, dius, jo no vull agraïments, no volem agraïments, no volem discursos grandiloquents i simbòlics per defugir de la teva responsabilitat econòmica amb els ajuntaments. Nosaltres el que volem són recursos i el que volem són fets. Perquè està clar que el camí de la reconstrucció, com estem demostrant, de la reconstrucció econòmica i de la recuperació social, passa per als carrers i el dia a dia dels nostres barris i de les nostres ciutats. I ho hem demostrat, estan des de l'inici de la pandèmia, a peu de carrer, com deia, obligant-nos a refer pressupostos, plans d'actuacions municipals per afrontar la primera onada, la segona onada, la tercera onada i el que venga. I no voldria pecar de victimisme, perquè després hi ha qui diu que els ajuntaments doncs plorem, però és que plorem amb raó, tot sigui dit de pas, però crec que hem hagut de posar llum a la incompetència de la Generalitat de Catalunya amb tota la gestió de la pandèmia. I hem posat llum a la foscor. No? Jo crec que la Generalitat faria bé en imitar l'actitud proactiva que hem tingut als ajuntaments amb aquests pactes socials on hem aconseguit englobar ciutadania, entitats... I per tant, crec que faria bé en imitar el món local. Breu. Sí, no, bueno, molt breu, perquè com deia les companyes, no? O sigui, la similitud també de les accions, perquè el que jo crec que una paraula que podria simplificar-ho és que ens hem multiplicat, no? Perquè fèiem el que habitualment fèiem, més, no? Tots els efectes Covid i sense ningú a l'altra banda, que és el que deia ara Laura. Un exemple molt clar i molt justet és que la primera convocatòria que tenim de la Generalitat és el 7 de juny, per la part nostra, o sigui, i des del març, que estaven confinats, no? I això jo crec que ja exemplifica, no? Com aquí que no hi havia ningú a l'altra banda. I ens hem multiplicat amb dues coses molt clares, no? Una, atenent a les persones més vulnerables, no? aquesta atenció a les persones vulnerables, i després intentant averiguar què deia el BOE o com ho podíem aplicar o com podríem fer més fàcil la vida de la gent malgrat aquelles restriccions. No? A Sant Feliu, per exemple, vam fer itineraris per a persones amb problemes de salut mental. No? Doncs clar, sortint al carrer, doncs, hi havia com una coordinació entre Mossos, policia local, per no demanar segons quins papers per les persones que a poca cosa podien sortir. No? Són exemples de, bueno, aguditzar una mica de quina manera dins de les restriccions pots fer més fàcil la vida de la gent. I només una altra comparació, mentre que, o sigui, a l'hora de gestionar també la pandèmia, hi havia una comparació molt clara entre el que estava bé fent el govern de l'Estat i el que feia la Generalitat. No? O sigui, també saber que hi havia un govern de l'Estat amb la declaració de l'estat d'alarma, però amb uns ERTEs, no? que estaven garantits, amb una aturada dels desnonaments, amb aquest escut social, amb l'aprovació de l'ingrés mínim vital... O sigui, això et dona, doncs, una certa tranquil·litat a l'hora de com acabar d'omplir, no? aquestes altres necessitats que l'Estat no cobria, no? Perquè de la Generalitat poca cosa han pogut esperar. No? Per aquí, i després passarem a l'últim bloc. No, jo també, recollint el que deien les companyes, amb algun exemple més, és a dir... però sobretot ho enfoco en positiu, perquè realment motius de queixes en tenim infinits, no? Ho estàveu explicant molt bé, i encara ens quedem curtes, hem estat molts mesos soles, completament. De fet, la Generalitat al final va convocar reunions perquè els ajuntaments portàvem ja mesos reunint-nos entre nosaltres, perquè la Generalitat no hi era i per tant ens havíem de reunir entre nosaltres.
I, per exemple, una cosa molt concreta, a Barcelona, veient el que passava primer a Itàlia, després a Madrid amb el col·lapse dels hospitals, no? el març-abril, que ens va espantar tothom, aquí a Catalunya va passar primer a Igualada, i aquí ho gestionava la Generalitat, i a Barcelona ens vam voler anticipar, i no ho podíem fer amb la Generalitat perquè no hi era, i ho vam fer amb Metges Sense Fronteres. O sigui, va ser gràcies a la col·laboració amb Metges Sense Fronteres, amb uns serveis municipals que es van volcar, i tots els tècnics, fossin de l'àrea que fossin, es van posar a treballar, que vam aixecar en una setmana plantes hospitalàries senceres de primer nivell en pavellons municipals. Però no ho vam fer, la Generalitat va arribar al final. O sigui, ens va ajudar més Metges Sense Fronteres. Realment és una Generalitat que no està musculada, que no està acostumada a actuar en el dia a dia, i això amb una crisi encara s'ha vist més. S'ha vist de forma dramàtica amb les residències, on van trigar mesos en fer-se càrrec quan era la seva competència. Això ha sigut un dels grans escàndols, que això, quan passi la pandèmia, haurem de fer realment una revisió molt seriosa de què ha passat amb les residències, perquè és molt i molt greu, no? També, per exemple, amb el tema de sensellarisme que abans ho deia, no? Que nosaltres hem hagut d'atendre el sensellarisme que hi ha en una gran ciutat com Barcelona, però també a molts altres municipis que, com que la Generalitat no ha desenvolupat l'estratègia, hi ha 180 places de persones sense llar a tot Catalunya. Nosaltres en teníem 2.000 i durant la pandèmia hem crescut en 1.000 places més, hem passat a 3.000 places. Clar, si un ajuntament com el de Barcelona pot passar 3.000 places, què no hauria d'estar fent la Generalitat en el país, no? On només té 180 places? És que és tan ridícul que fa vergonya aliena, no? I com això, altres coses, però que a mi una de les coses que em sap més greu de tot això és que no només hi ha hagut incompetència i incompareixença, sinó que després, quan s'ha vist que els ajuntaments actuaven, perquè com que estem a peu de carrer, veus la gent, evidentment no mires cap a una altra banda, sinó que poses tots els recursos a disposició i poses creativitat i molta cooperació i acaben sortint les coses, no? Doncs veient aquesta capacitat i aquesta força dels ajuntaments per fer no només el que ens tocava, sinó molt més del que ens tocava, la Generalitat ni tan sols ha sigut capaç d'aprofitar això, tampoc, no? De dir, bueno, doncs un cop que es veu que això ha funcionat, doncs anem a treballar junts i juntes. Nosaltres sempre no ens hem limitat mai a criticar ni a demanar, sempre ens hem ofert ajudar en tots els temes, perquè al final és el que deia el Joan Carles, som servei públic, el servei de la ciutadania, i per tant el que hem de fer és servir a la gent, i sempre ens hem ofert ajudar. Però ens hem trobat, doncs això, amb una Generalitat que no ha comptat amb nosaltres i que segur que hauria pogut gestionar les coses molt millor. I ho estem veient també ara en present, no és només mirant cap enrere. O sigui, ara mateix seguim amb unes restriccions que segueixen sent arbitràries, que ara mateix, no, sembla que ho facin més per... que tinguin més en compte els motius electorals que altres criteris. I les restriccions que han anat fent, i sovint de forma contradictòria, tenien uns efectes devastadors per als sectors més afectats, per la cultura, per l'esport, per al comerç, per la restauració, i s'han desentès completament dels efectes. I això ho hem hagut de gestionar també nosaltres, no? Clar, nosaltres aquí li hem posat també creativitat. Amb la restauració, per exemple, doncs hem salvat milers de llocs de treball ampliant les terrasses de forma urgent. Hem deixat de cobrar la taxa, que és de les poques taxes que cobrem, però clar, no podem més, o sigui, i la Generalitat fa i desfà les restriccions i es desentén completament i diu que no té recursos quan és mentida, quan ha rebut milers de milions i quan té una capacitat d'endeutament que no està utilitzant. Aleshores, realment, la situació ja és insostenible i cal un canvi, no? I això ho acabo ja amb el tema dels fons europeus. O sigui, ara mateix també ha sigut vergonyós que s'ha presentat els projectes que la Generalitat prioritza en plena campanya electoral, que a mi això ja em sembla inaudit, o sigui, setmanes sense dir res i just a la campanya electoral treuen els projectes per als quals no han comptat amb el món local, perquè només va fer una reunió amb les diputacions just abans de la campanya per comunicar-nos com treballarien, però no han comptat amb nosaltres. I veiem que entre els grans projectes, doncs, han comptat amb les grans empreses de l'IBEX, amb les que critiquen que l'Estat hi treballi, però després ells, els fons europeus, han prioritzat treballar-ho no amb els ajuntaments, amb el territori, sinó amb grans empreses. I, per exemple, això fa, doncs, que en els grans projectes no hi hagin coses òbvies com el Besòs, per exemple, la zona més densa de tot Catalunya, on viuen milions de persones concentrades en pocs municipis, on hi ha un tema ambiental vinculat al riu i a la llera del riu, a una transformació industrial a tots els polígons industrials, a la rehabilitació energètica que s'han de fer de milers d'habitatges, és a dir, una de les àrees amb més indicadors de vulnerabilitat social, però també amb més potencial del país, que és la zona del Besòs, i no hi ha cap projecte pel Besòs. És com un exemple molt concret d'on està la Generalitat, no? El territori no hi és, això està clar.
Bé, doncs, gràcies. Estem ja quasi acabant. Crec que ha quedat clar que heu estat la primera línia, això, de proximitat, de resposta a la ciutadania, no? Jo, d'entrada, us vull agrair, perquè jo crec que ha estat fonamental el paper dels municipis i, per tant, dels representants màxims dels municipis, que en aquest cas sou les alcaldesses que tenim aquí present en els vostres municipis, no? Jo crec que ha quedat clar que heu fet servei públic, que heu alimentat la solidaritat i que heu posat en valor el que és la cooperació. Jo crec que això cal que ho agraïm, no? Ara ja, per acabar l'acte aquest, simplement una qüestió, allò breu cadascuna, que ens convenceu de quin és el canvi que volem per Catalunya. Per què el dia 14 de febrer volem canviar? Per què en Comú Podem volem canviar per la Catalunya que ens mereixem els ciutadans i ciutadanes d'aquest país? Com ens ho explicaríeu cadascuna de vosaltres? Qui comença? Vinga, començo jo. Vinga, Laura. Jo crec que el proper 14 de febrer és important que en Comú Podem guanyi les eleccions, perquè això es voldrà dir que municipalitzarem la Generalitat. Municipalitzant la Generalitat voldrà dir que per fi tindrem un govern proper, un govern que posarà les cures i les persones en el centre de les seves polítiques públiques i, per tant, municipalitzant la Generalitat, gràcies a En Comú Podem, crec que tindrem el govern que mereixem. Lídia? Bueno, jo crec que també hem parlat molt, no? I seria també una mica el missatge aquest, no? Que la nostra tradició, el nostre ADN municipalista, que estigui present en el govern de la Generalitat és necessari, no? Per estar al costat de la gent que més ho necessita, per no deixar ningú enrere, per reconstruir les nostres ciutats, no? I que des d'en Comú Podem som l'única garantia de que això té una credibilitat darrere i una tradició real. Isabel? Sí, dic que necessitem una Generalitat, necessitem un govern on en Comú Podem governi per posar els ajuntaments al nivell i a l'alçada que ens pertoca, perquè ens cuidi, perquè ens atengui en totes les nostres necessitats i, com dèiem abans, siguem aquesta cooperació entre administracions per tal de poder atendre la ciutadania en condicions. Hem de tenir molt present, i l'exemple ha estat el tema que estem parlant ara, que els ajuntaments no baixem la persiana ni en temps de pandèmia i, per tant, necessitem un govern de la Generalitat potent, que s'ho cregui i que realment posi les persones al centre de les polítiques. El municipalisme és imprescindible per compartir i construir el futur d'un país millor per a tothom i aquí necessitem una Generalitat, un govern de Catalunya que s'ho cregui igual que ens ho creiem els ajuntaments. I per acabar, com diu la nostra candidata, en aquests moments més que mai necessitem respirar futur. Gràcies. Ada, i despedeixes l'acte ja. Despedeixo l'acte, molt bé. Doncs jo em sumo a tot el que han dit les companyes. Jo, de veritat, crec que és imprescindible un canvi de govern el 14 de febrer i que aquest canvi de govern només és possible si el lidera en Comú Podem, perquè ha de ser un govern d'esquerres, és l'única majoria alternativa a l'actual paràlisi que protagonitzen Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Però aquest canvi de govern no vull que sigui un canvi de sigles, el vull per motius molt concrets. O sigui, el municipalisme el que té és que és política quotidiana, és política pragmàtica, és política de la gent per la gent. I precisament perquè estem en primera línia i sabem el que està patint la gent, jo vull un govern que, igual que estem fent molts municipis, no, doncs lideri les polítiques que són necessàries. Que la Generalitat, o sigui, que Catalunya deixi de ser una de les últimes comunitats autònomes en inversió social i que sigui la primera en inversió social, com actualment és Barcelona tot l'Estat, que lideri la inversió social, que tingui un dentista públic, que garanteixi un pla de salut mental, que faci un pla de barris per als barris més vulnerables, aquests canvis que estem fent, no? Que hi hagi una elèctrica pública i que no sigui només una iniciativa municipal, sinó que hi hagi una elèctrica pública com a alternativa a Endesa a tot el territori, que lideri unes polítiques contra el canvi climàtic, coses que totes són possibles, però que amb aquest govern són impossibles. I, per tant, com que des dels ajuntaments això estem demostrant amb menys recursos que és possible fer-ho, ens mereixem aquest canvi de govern liderat per En Comú Podem i per la Jéssica Albiach. I això va en línia també amb l'última cosa que voldria dir, que és presentar l'acte de demà, perquè demà jo tornaré a estar aquí, tindré la sort de tornar a estar aquí, a més superben acompanyada, estaré amb la nostra meravellosa candidata, amb la Jéssica Albiach, però també amb la ministra, amb la Irene Montero, i amb la Susana Segovia, també actual diputada al Parlament de Catalunya, per parlar de feminisme,
un dels temes prioritaris, no?, que nosaltres estem situant també a nivell municipal, però que necessitem una Generalitat, com abans molt bé s'ha dit, que s'ho cregui i que prioritzi les polítiques feministes al servei de tothom, no només com una política puntual o sectarial amb algunes ajudes, sinó una política que travessi totes les polítiques, no?, per situar les persones i les cures al centre. Aleshores, també amb aquesta il·lusió d'impulsar les polítiques feministes, aprofito per convidar tothom a l'acte que farem demà a la tarda. No n'hi ha dos d'iguals. I no, això no és l'anunci d'una òptica. Va d'eleccions i de com, en aquests temps, ens tocarà fer campanya a tots mirant-te als ulls. Una mica estrany, sí, però no per nosaltres. Tu i jo ho hem fet sempre. Potser alguns et diran que ara la política és molt més complicada i que mirar-se als ulls un 14 de febrer és d'enamorats. Però això és perquè mai van ser capaços d'aguantar-te la mirada. La mirada cansada per la precarietat d'una reforma laboral que van votar amb els mateixos que ara et diuen que són els seus enemics. Al PP se han sumado los votos de CiU, UPN. La mirada espantada pels milers de sanitaris i llits que van fer desaparèixer del teu hospital públic. I a les UCI, el 70% dels llits estan ocupats. Perquè la boca diu moltes coses, però els ulls diuen la veritat. Amb els ulls vaig poder somriure, demanar justícia sense ira, i fins i tot demanar perdó per quan no he sabut mirar més enllà dels meus nassos. I per això al Switch et puc dir que sóc d'esquerres i que quan governe no deixe de ser-ho, que sóc republicana, quan em dóna vots i quan no. Que el futur és feminista i verd, que enmig d'una pandèmia salvar-se totes o només algunes també depèn de les eleccions. I et dic al Switch el que cap polític et diria. Potser no guanyarem,
però et necessite per fer una Catalunya més justa. Així que aquest 14 de febrer digue'l sí, amb amor, però mirant-los als ulls, que s'ha acabat, que tu et mereixes una Catalunya millor.